Sí, Pep el Benell, ho tinc claríssim. Joles Sanell. Val, jo faig el Joles... No, faig el Pep el Benell o el Joles... Quin fa? És la mateixa persona. D'acord, ja començo. La faula va i la faula ve d'en Pep el Benell us parlaré. Joles Sanell. Va néixer a Vic, però ja de molt petit se'n va anar a la Seu d'Urgell. Un lloc petit, silenciós, envoltat de muntanyes, de solitud. Aquest petit canvi el va marcar per sempre a ell i a la seva literatura. Panellets! El meu arbre està fent panellets! De totes les formes, de coco, de pinyons, d'ametlles, boníssims. Quina sort! Tan cars com van. Doncs us deia que aquest entorn el marcarà per sempre. Va tenir tant temps per estar amb ell mateix, per escoltar-se, per conèixer-se, per capbussar-se a la literatura. Se sentia una mica perdut entre tantes muntanyes i es va immergir en els llibres. Llegia tot el dia. Se sentia com un nàufrag entre muntanyes, que és el títol que va posar a la seva primera novel·la. Torrons! Boníssim! Aquest és de Xixona, el més bo, el que més m'agrada, També m'agrada el xocolata. El meu arbre, a l'hivern, fa torrons. Quina sort. Tan cars com van. De jove va marxar a Madrid i després a Barcelona i va estudiar periodisme, filologia catalana i va començar a escriure. Va escriure moltíssim. Li agradava molt escriure sobre fantasia. Els seus llibres tenen una màgia especial que transpuen la realitat i la ficció. Va formar part d'aquella generació dels 70 que van haver de lluitar molt per la llengua i per la cultura. Vivia en un entorn de repressió franquista, un món de mones. Mones! El meu arbre a la primavera fa mones de Pasqua, de totes les formes, de pilota, de casa, de bota, de Messi. Boníssimes. La xocolata negra, la meva preferida. Doncs això, en Joles Sanell per nosaltres és una figura importantíssima per la literatura catalana. Va escriure per petits, per joves, per adults i un munt de premis a l'esquena i reconeixements i us recomano que el llegiu, I a l'estiu el meu arbre fa coques de sang. Aquesta és de crema, de fruita, d'aquella seca, que a mi no... M'agrada més la de crema, però boníssima. Us recomano que la proveu. I la provareu llegint els seus llibres. Us ho recomano totalment. Capbusseu-vos a la seva literatura i descobrireu un món màgic. Catacric, catacrac. Catacric, catacrac. Catacric, catacrac. Catacric, catacrac. I en Joles Sanell ens ha enamorat!